I el que jo no vull és que hi hagin escoles marcades. El que entenc és que, òbviament, s'ha de compartir aquest esforç. Per tant, amb el model de matrícula viva, quan arriba un alumne, en aquest cas immigrant, aquestes aules d'acollida han d'estar a la pública i han d'estar a la concertada, han d'estar arreu. I això és el que volem aconseguir. Precisament perquè un país que ha canviat molt en molt pocs anys sigui un model d'èxit i no de segregació. I entenem que la millor manera de lluitar contra el fracàs escolar no és fer escoles de primera i escoles de segona, sinó fer que totes siguin escoles de primera i sobretot que totes el que facin és compartir esforços i compartir també èxits. Quin és l'objectiu? Assolir el 85% d'èxit escolar. Què passarà a Catalunya? Quan cada dia s'acredita que els diners que sortien de Ferrovial passaven per Barlau i acabaven a la Fundació de Convergència Democràtica de Catalunya, què passarà a Catalunya el dia després? Mirarem cap a una altra banda, farem veure que no ha passat res i entendrem que la corrupció a Catalunya, vaja, ens escandalitza quan a Castelló hi ha un corrupte i l'alcalde corrupte surt enfortit, però ho normalitzem quan això passa a Catalunya i acabem donant-li el mateix suport. Jo no vull un país així. Jo vull un país que sigui enèrgic davant de la corrupció, que no la normalitzi. I miri, el senyor Millet no era només un senyor molt lladregot. El senyor Millet era una peça clau pel finançament de Convergència Democràtica de Catalunya, segons s'acredita Hisenda i la Fiscalia. L'escenari de que governi Convergència i Unió en solitari, o amb el PP, o amb Esquerra, o amb el PSC, tant se val, Convergència i Unió, un escenari d'una majoria plural d'esquerres. I l'altre és fer volar coloms. Miri, és tan difícil que el senyor Montilla superi el senyor Mas en diputats com que, i li confesso, és tan difícil gairebé com que Iniciativa Verds Esquerra Unida sigui la força més votada de les esquerres. I tenim una sort, que és que estem en un país plural i estem no en un sistema presidencialista, sinó en un sistema parlamentari. Jo sé que hi ha qui encara no ho entén. Després de 2 eleccions d'estar a l'oposició, les primeres perdent en vots i guanyant en diputats, la segona guanyant en diputats i vots, no ho han entès. Les majories es defineixen de forma plural. I el senyor Mas, si ho diu, és per una cosa, perquè sap que l'esquerra és plural. I perquè l'esquerra l'única manera que té de definir majories és des de la pluralitat.